ens han d'inspirar, sí, ens inspiren com una obredat. No tinc cap obligació de creure en Picasso, jo. Que s'ho creguin qui vulgui. I si t'agrada molt bé, si t'agrada, però t'agrada, però els mites també són d'aquest tipus. Volia fer una pregunta i una observació. Però el mite no es pot eliminar, perquè jo, Picasso, a la millor no m'importa ni m'interessa, però s'ha creat el mite. I Goethe, on arriba el mite, que jo parlo en paraules psiquiàtriques, no? Psiquiatria estudiada. Ni tant, treballem amb el tema dels mites. A fons, no pot, perquè jo a la millor tinc una simbologia d'un somni, i és Picasso. En canvi, jo no el tinc, jo no he cregut que allò sigui, ni siquiera l'he valorat. Doncs el mite entra molt profund. Subjectiu, la manera de... No puc manipular, com el poden matar? No pot matar ningú, perquè si entra d'una manera que queda dintre meu d'aquesta forma, qui pot treure els mites? Jo crec que no es poden treure més. Que un dels trucs, diguem-ne, dels que creen els mites, és donar-los rostre humà. Coses que potser són abstractes, o són dicció del que sigui, o són col·lectives, o són italianes, o són el que sigui. I la personifiquen. Personificar és la forma. I això és la raó de la majoria de contes de nens petits. És a dir, personifiquen una virtut, o personifiquen una manera de ser, o el que sigui. És a dir, transmeten la saviesa a través d'exemples vivents. Perquè els exemples vivents són falsos. I no s'han de prendre al peu de la lletra. No s'han de buscar la historicitat de tot allò. És una tonteria. Jo de vegades jo faig cursos bíblics molt llargs. Fa molts anys que els fa, molt llargs. Alguns de 20 anys que faig cursos bíblics. Les mateixes persones. Perquè la Bíblia dona molt de sí. I quan ja tinc prou confiança, ja avui ara no sé si la tinc amb vosaltres, no sé si ho haig de dir o no, però els dic, escolta, és que Jesús m'importa un bledo que si va ser històric o no va ser històric. Sí, allò de la persona que va al Sant Crist i tocava les llagues així, fa així, oi? Va, és dir, el Sant Crist va ser històric, Jesús va ser... Home, és que si no va ser històric no tindrem de creure en Jesús. Al revés, home, sí. Si no va ser històric no hauríem de fer... Exacte, imagina que se'l va inventar un escriptor que tenia molta gràcia i se'l va inventar. Però tot el que diu allà ens interessa tant, si és històric o no és històric. El missatge que ens dona, l'empenta anímica que ens dona, doncs si és l'avaluós, i això és el mite. I el mite és més important que la història, en realitat. Sí, jo vaig llegir un escrit amb una paret que deia, de Bakunin, que no existe Dios, y si hubiera Dios habría que matarlo. No? I jo, vaig amb el meu raonament lliure, com pot ser Déu, potser molt subjectiu, no? Jo vaig dir, no, doncs jo posaria, si no hubiera Dios habría que inventarlo. Jo anava a escriure-ho, però dic, no inquiets, però de fet, una miqueta per canviar impressions sobre això. Tanquem perquè ens tocava això avui, Això era una mica d'ampliació del dia passat. Bueno, és que el que passa és el primer any que fem aquest curs d'avançat, és el primer any que el fem. I nosaltres anem assajant maneres de fer-ho cada vegada millor i al final de dos sortirà bé. Però mentrestant ho anem fent. Avui toca objecte. Tinc algun problema que pugui resoldre? Ah, sí, bé. Doncs... Quedem-vos per... Ah, bueno, això tampoc no té. No, passeu-ho també. El tenim vosaltres? Sí. Vols dir que el tens? Sí. Ah, sí. No és que ho hem millorat, s'ha de posar de colors, perquè així no... Bueno, deixa'l, dai. Tot això que no sembla... Ah, el que ha explicat el Lluís, bueno, no, ha parlat de mite i de mítica. Per això no m'he aquí, no? Sí, però ja ha parlat dels dos. L'objectiva era la saviesa i la mítica era la subjectiva. Avui ens toca un tema més fàcil. Avui ens toca el tema de l'objecte. I el que té en el mig, objecte. Vigileu aquest cub de posar a dalt el quadre que és tot de línia seguida. I a baix els que té puntets, que no el poseu així. Puntets que a dalt i a baix els que tenen la meitat de puntets. D'acord.
Doncs avui ens toca parlar de l'objecte. És més àrid que el que estàvem parlant fa un moment. I per tant, potser certes persones que tenen frisança de vibracions interiors, doncs li semblarà avorrit. Però en canvi doncs penseu que és el nostre pa de cada dia de la civilització en la qual vivim nosaltres, que fa molts segles. És una civilització objectiva. És més coses objectives, fenomènica, i és bastant teòrica, més del que ens sembla a primera vista. Sobretot aquestes tres coses són molt típiques de la civilització occidental. Però avui es toca tenir el tema de l'objectivitat, de l'objecte. La gent, quan tracta coses importants, doncs exigeix objectivitat. Cal ser objectiu. L'objectivitat és una cosa, es pensa la gent, assequible, i que per tant ens podem posar d'acord amb la cosa objectiva. En canvi, senzillament cadascú pensa el que vol, i a més no sabem el que pensa. I per tant, la veritat, clar, que ens trobarà el pròxim dia, la subjectivitat no la trobarem. El món objectiu. I s'ha creat tot un llenguatge, que és la ciència i la lògica matemàtica per parlar-ne, etc. Ja veurem aquí que aquí hi ha una noció d'objecte molt més rica que aquesta que té Occident. Però aquí posem en primer lloc l'objecte. La paraula objecte, sí, al mig, en verd. La paraula objecte vol dir davant de, front de, el text així s'enfront, però tirat d'aquests caldo d'un gomàs que té bé, engegat davant de, vol dir això. El subjecte està a sota de, subjecte, vol dir llançat a sota, i l'objecte llançat cap endavant. Durant tota l'edat antiga occidental i l'edat mitja va haver un corrent, una ideologia que dèiem abans mindeica, de tipus realista, deia el realisme filosòfic. Es pensaven que la realitat eren els objectes, que això era real. En canvi, per exemple, la imatge que jo tinc d'això, aquesta no era real, era irreal. I aquesta idea es fa tenir molt ficar al cap de la majoria de gent. El realisme diu més encara. No diu que això és real, sinó que això és una ploma. Una ploma. Un bolígraf. Un rotulador. Diu que aquest rotulador existeix. Existeix vol dir que és real. Aquesta idea tan així. Doncs a partir de Kant això es va discutir moltíssim i des de Descartes ja comença la crítica d'això, del realisme, i ve el criticisme, que diu que no, que l'objecte és una espècie de cosa derivada de moltes coses més. I el Kant, per exemple, en la seva crítica de la raó pura, doncs diu com s'obté l'objecte. I us podria posar un petit exemple d'això. El que passa que els que ho entendrien millor seria la gent que ha estudiat una mica de física, que ha estudiat una cosa que es diu l'espectrògraf. L'espectrògraf és una maquineta de la física molt bonica, molt interessant, en què aquí hi ha l'ull de la persona que mira. Llavors mira cap aquí, llavors aquí hi ha una espècie de triangle de vidre, de cristall, una piràmide, un triangle, una cosa així, que fa que el raig de llum, doncs, en realitat quan mires al revés, és el raig de llum que arriba tot aquí. Llavors aquí sota hi ha una flama sí, encès, del que sigui, un sigui. Llavors la llum aquesta ve cap aquí, xoca aquí, ve cap aquí, la veu. I aquest senyor veu el sigui, però ell el veu aquí. El veu aquí, perquè ell es pensa que no hi ha vida i que això ve aquí. I ell, al veure-ho aquí, li sembla que això és realisme, i això és l'objecte. I això no és l'objecte, això és una altra cosa. Ja la parlarem. I llavors aquesta espècie de cosa així fa que es pensi que és l'objecte, com per exemple el Tuareg caminant del desert, com que la terra està calenta molt l'aire, fa curvar la llum i el cel es veu a baix amb l'aigua. I està assegut a l'aigua i ara arriba i hi ha sorra. Doncs aquí això és una imatge virtual i aquesta és la realitat. Això no és la realitat. Però llavors, això és normal. Però llavors en la física s'usa per moltes coses molt interessants. Si tu t'hi poses una miqueta de sodi, t'hi poses en una punta una miqueta de sodi, doncs aleshores la llum aquesta són diferents, rosada. Ja sabeu que els prismes separen els diferents colors de la llum.
I aleshores aquí apareix una espècie de pantalla, o hi ha una pantalla, i en comptes de veure's la llum, es veuen, diguem-ne, tota la gradació dels colors de l'arbre Sant Martí. La descomposició dels colors. Això normalment, quan hi ha llum d'aquesta normal. Però quan hi ha sodi, doncs el sodi té una manera de ser que fa una ratlla de color groc característica. I quan l'espectre, que això no diu l'espectre, apareix aquesta ratlla, és que hi ha sodi. Inclús, si en comptes de ser això, és una estrella que està a milions d'anys de llum i hi ha sodi, quan arriba a la Terra al telescopi, i des d'aquí dius que l'estrella que hi ha sodi. Però és una de les maneres de saber. D'allò no es veu la imatge de l'espelma? Es fa de manera que només agafi el tros de la llum. Això ho he explicat gaire bé. I aleshores, doncs, quan és llum corrent, aquí apareix tot l'arc. Però llavors, quan hi ha coses, hi ha una acció molt llarg d'explicar, perquè en realitat no apareix el sol, és una ratlla negra, perquè el sol impedeix que arribi l'or. I segons com és una ratlla negra, de vegades és de tot. I per exemple, el ferro fa dos ratlles de no sé quin color, i una d'aquí i una altra, i és dir que cada cosa que es posa aquí, cada element químic, té el seu espectre. Es pot saber a distància, no, això. Però és curiós que, aleshores, aquesta parella allà té un altre aspecte, una altra cosa. Aquí dalt té una espècie de reixeta, sí, que està numerada. És a dir, 1, 2, 3, 4, uns altres números, però és igual, 5, 6, 7, 8, una reixeta. I aquesta reixeta, al venir cap aquí, també es projecta cap allà. I llavors la reixeta queda marcant això, i queda tota una reixeta, i quan la ratlla ocupa un punt i és el nivell del sodi, quan ocupa un altre punt, és dir, pots mesurar exactament de quina ratlla està. Doncs això no interessa massa aprofundir-ho, només és una imatge. Però és molt curiós que això és el subjecte. Això és l'objecte. Això és la pràctica i això és la teoria. I això és el fenomen. És dir, per tant, l'objecte com es fa? Amb la col·laboració del subjecte, de la pràctica i de la teoria. I llavors això és l'objecte. La teoria et diu, bolígraf. La pràctica et diu, això. I el subjecte ho mira i el que queda allà és l'objecte. Que és una síntesi d'aquestes tres coses. El fenomen és on xoca tot. L'aparició. Sí, l'aparició. L'aparició. Que de fet quan t'hi fixes molt amb això ja no t'hi fixes amb això. Entens? Perquè ho traspasses. Però si no tinguessis ni això, ni això, ni això, tindries el llibre. Entens que ho va recollint tot. Lluís, em permets un exemple de que faig física al revés? Sí. En vez de posar un espectroscopis, que és molt complicat, posem una pel·lícula. I el senyor que mira la pel·lícula, i clar, surt el cim amb el rellotge posat. I clar, la gent diu, mira, aquest que surt amb el rellotge. I és el cim, com vols que surti el cim al rellotge. I posen amb aquesta mateixa pel·lícula uns indígenes d'un poble. I què és el que m'ha agradat? A mi les gallines. I el que posa la pel·lícula diu, quines gallines? Sí, les gallines. I què passa? Que la pel·lícula en un racó sortia unes gallines. Aquest senyor que d'aquí no sabia el que era un rellotge. Com no tenia la teoria del rellotge, doncs per ell el rellotge no existeix. Ell estava veient les gallines, que això sí que coneixia, és la seva teoria. De la pràctica una, però el que veus a la pantalla són coses diferents. El coneixement ens fa comprendre les coses, perquè si no tenim aquell coneixement ens passa desapercebut. Doncs si no tens la teoria aquella, la pel·lícula és la mateixa, la vela, però el que veus a la pantalla depèn de la teva teoria. Hi ha gent que, no sé, agafes pel·lícules que per nosaltres són molt especials, li poses gent de l'Àfrica i s'avorreix perquè diu, no entén res. O l'exemple, veus el teatre típic aquest que fan els japonesos o els xinos, vas allà amb tota la bona intenció, te passes allí mitja hora, una hora, i dius, no entén res. I moltes de les... No tens la teva teoria. No estàs immers en la seva cultura. Exacte. És la part teòrica. Sí. La part teòrica. Són les ulleres, diguem-ne. No hem de mirar. Això perquè veieu que l'objecte és una cosa difícil, no és fàcil, no és una cosa que no és tan senzilla com ho veien els antics. I a més, una altra qüestió també interessant és que nosaltres, en el nostre model, doncs tot el que és a dalt és mínim.
el de baix és pràctica, és realitat concreta, realitat no mental. Hi ha una mica de cada lloc, però més amb una cosa i una cosa l'altra. Aleshores, tant ment és el que està damunt de l'objecte que el que està damunt del subjecte, com el que està damunt del fenomen, que el que està damunt del que sigui, de la ciència, etc. I per tant, tot és mental. També tot que arriba a la realitat per sota, però tot té ment. Llavors la gent té tendència a dir el subjecte és mental i l'objecte és real. Doncs no, l'objecte és tan mental com el subjecte, que per és de mentalitat diferent. Hi ha persones, no sé si haurà de les conegudes, no potser aquí n'hi ha alguna, no és fàcil, però podria ser que sí. Hi ha persones molt objectives, que tenen una ment objectiva, que pensen en l'objectiu. És gent que es faci enginyer o coses d'aquesta tècnica, coses d'aquestes, són gent que són la part subjectiva no la viuen. No sé si ho he trobat així, perquè aquí més aviat també... Sí, alguna vegada sí. Però no està ple, Sí. El que passa és que és una altra nació, que no és la teva. De valor, Sí. normalment no hi havia gaire, no? Sí. I dius, però aquesta persona que són, no sé què és. No us hi heu trobat, però així. I són practiquíssimes, són persones molt interessants, molt precises. Em sembla que no tenen ànima. Sí. I una mica els polítics en exercici, és a dir, els que estan a l'Ajuntament, els que estan a la Diputació, els que estan al govern, a la part governativa, diguem-ne, és així. És a dir, us heu fixat qualsevol ordre de l'Ajuntament, segons el decret 23 de la pàgina no sé quantos de l'any 1954, vinc a ordenar i ordeno que bla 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 bla. I el que té de fer no és més que aplicar el decret a la situació. Entens? Això ho podria fer una màquina. Acabarà que serà una màquina, l'executiu acabarà que serà una màquina. Executiu també es diu governatiu, és el poder governatiu, el govern, no? I govern en grec és cibernetes, i cibernetes o cibernètica. És a dir, arribarà un dia que igual com tenim pilots automàtics en alguns cotxes i en els avions, algunes estones tindrem pilots automàtics també per administrar tota la part objectiva. És a dir, la part objectiva és una part de la intel·ligència mecanitzable. La prova són els ordinadors. Els ordinadors són ment objectiva, que ho fa més bé que el cervell, amb algunes coses. No, les coses que són més objectives ho fan més bé que el cervell. Ara, l'ordinador, almenys de moment, no sabem com es pot fer per la part subjectiva. Les coses programades eren objectives. Per exemple, ara ja es parla de diagnòstic a distància per ordinador. És a dir, tu fiques a l'ordinador les dades dels teus símptomes i l'ordinador t'escopirà quina malaltia té. Escoltaran una cosa? Els anàlisis Tu poses les anàlisis, tu li poses la radiografia, li poses l'hora i donarà el S'està fent avui dia, A internet hi ha endreces en les quals pots tindre una consulta sèria d'una segona opinió metge a través d'un ordinador a un preu més raonable. Sí, n'hi ha. Una altra cosa que s'està... Estem parlant no de bromes, no, per fer consultes concretes, endreces que n'hi ha. I jurídiques també, Jurídiques. Cada vegada més totes les lleis estan ficades amb ordinador i tal. El que passa és que s'han de redactar d'una manera diferent de les lleis. El que estan redactades a vegades li costa l'ordinador. Però, per exemple, no sé si era el Balzac, que deia que per aprendre a escriure, ell cada dia llegia una pàgina del Codi Civil de França. Perquè deia que els que escriuen les lleis, com que tenen una gran responsabilitat, perquè si diuen una paraula així es perjudica una mitja població per aquí, i si diuen una paraula així es perjudica una mitja població per allà, doncs s'han d'ajustar molt les paraules. Llavors ell deia, per aprendre el rigor de l'exercici de l'ús de les paraules, això que se'n diu actibologia, és la ciència del rigor en l'ús de les paraules, actibologia en alta, doncs no hi ha com llegir el Codi Civil o el Codi Penal o coses d'aquestes. Curiós. Doncs deixem-ho això. Ara, a veure si, dictes aquestes introduccions, ens centrem en l'objecte. Bé, primer de tot, tinguem en compte que és el més despistant de tot, que la direcció que va cap aquí, que va cap aquí, de l'objecte, la que va cap aquí va cap al món, i la que va cap aquí va cap al plasma. Anant cap aquí, això va cap al món. I això d'aquí cap a plasma. Aquí dalt va cap a teoria i aquí va cap a pràctica. I d'aquí va cap a noumen i
i cap aquí va cap a fenomen. Subjecte és l'oposat. Totes hi van a subjecte. Totes avançant per totes vas anant cap a subjecte. La quarta dimensió. Queda clar això? Món, plasma, teoria... És a dir, si voleu posar-vos aquí els punts cardinals, aquí teoria, aquí pràctica, aquí món i aquí plasma, i aleshores, diguem-ne, a davant hi hauria... Món està aquí, no sé si la dreta o l'esquerra, són els punts únics, cap aquí. Tu tens l'esquerra aquí, és que ens hem d'assumir la posició que hi ha aquí. Perquè a vegades els poso girat i m'enreda bé. Doncs, torno a repetir-ho això perquè aneu agafant gimnàstica, oi? Doncs cap a dalt això sempre és invariable, és teoria, i cap a baix és pràctica. Cap a la banda d'aquí, que segons la mires esquerra, per vosaltres a l'esquerra, cap aquí tenim món i cap aquí tenim plasma. Llavors cap endavant tenim ciència, que tenim fenomen, i cap a darrere tenim metafísica, que és noumen. Poseu com vulgueu, poseu un angle així de costat, un aquí, l'altre aquí, jo què sé, ho expliqueu a vostè. Podeu aquí posar al davant i aquí al darrere, i ja està. Quedarà aquí ciència i aquí metafísica. Suposo que ja enteneu que aquestes boles quan estan buides que són de darrere, i quan estan plenes que són de davant, perquè es vegi una miqueta el relleu. Aleshores, tenint en compte que aquí hi ha món i aquí hi ha plasma, el més difícil que tenim per entendre la funció completa de l'objecte és la part de plasma, sempre us ho dic, no? Que ja ho vam explicar una mica al principi, i que és una cosa nova. És a dir, el nostre occident és mundà, no és plasma. I per tant, entendrem més bé la meitat de cap aquí que la meitat de cap aquí. Us aviso. I per tant, si teniu ganes d'ampliar coneixements, doncs pregunteu molt i aclariu totes les coses que van cap a la banda d'aquí, perquè les d'aquí seran molt fàcils. Objecte cap al davant has dit que era? Fenomen. Fenomen. Sí, fenomen. Al davant, fenomen. És objecte, ciència, fenomen. I al darrere? És objecte, metafísica, noumen. No. Bé, fixeu-vos per tant que Occident és mundà, és fenomènic i és teòric. I per tant, aquest cubet d'aquí és el cubet més occidental, aquest que està amb det, que posa det. Aquest que posa det, veieu aquest cubet petitet que hi ha aquí? Bueno, perquè el nostre està buit. Però el meu està ple ja. Bueno, està buit aquí perquè el tens ple. Sí, ja ho sé. Doncs det vol dir determinació. I inde vol dir indeterminació. Doncs és un món molt determinat. Quan diem que una cosa és objectiva, la volem dir molt determinada, molt clara, molt definida, que té molt poc llocs de dubte. I no tots els objectes són així. Ja veurem. Doncs vinga, comencem. Dites aquestes coses, comencem. Cap a dalt posa significat i cap a baix posa signe. Els que heu fet el curs d'iniciació ja el sabeu, això ja ho sabeu dormir. Què vol dir això? Però com que hi ha alguns que no l'han fet, l'explicarem una miqueta només. La gent es pensa que sap claríssimament el que és l'objecte, però com a mínim ja podem dir que hi ha dues coses que desdoblen l'objecte. Un és el concepte de bolígraf, i un altre és això. Això vol dir que control. Aquest això és el que aquí en diem signe. I el concepte de bolígraf, significat. Per tant, què és l'objecte? Això és bolígraf. Recordeu que dèiem els altres dies que això pot ser moltes coses. I que a més no queda més remei per saber què és això que mirar a la persona. Per no dir-ho, a veure què fa amb les mans, o amb els dits, o amb el nas. Aquell és un fenomen. Perdoni, doncs tots heu tingut de mirar a mi i mirar cap allà, perquè dient aquell és un fenomen que no s'ha de fer vol dir. Perquè aquell
D'acord? Per això és pràctic. Pràctic vol dir que te la jugues en la vida, una manera de ser, de jugar-te, de poques coses concretes, etc. Signe i significat. El significat és el concepte. Aquí hi ha un món de signes, perquè això, quan dius això, això que volies dir, el volies o volies dir només aquest tros de volies? Perquè has dit això. Llavors, volies dir això, però amb aquest tros que hi ha aquí o sense? És a dir, sempre que dius un això, un aquest, etc., no saps ben bé què dius, és una cosa confusa. S'hauria de precisar molt, delimitar molt. Oi? En canvi, si dius tanca la porta, has de mirar totes les portes a veure quina és aquesta oberta i tancar-la, perquè no saps la porta quina és la porta. En fi, això tot és abstracte. No saps en concret què vol dir això tanca la porta. I llavors dius tanca aquesta porta. Has de mirar exactament a quina i tancar a veure què vol dir, si vol dir tancar en clau o sense clau. És a dir, hi ha molta... La gent es pensa que ho sap molt bé tot, però comença... És dir, una persona una miqueta tonteta com jo, oi? Doncs quan em fan preguntes d'aquestes començo a fer-li la pregunta. Escolta'm, tu porta la clau d'on? Quina clau? I la persona diu... Els objectius són dels burros. Perquè els subjectius endevinen sempre, endevinen. Doncs el signe és un signe que està... Això és una cosa que també l'ensenyen en els cursos d'iniciació. Tota la part baix són, quan puges del mig cap a baix, són conjunts heterogenis. Aquí són elements. Però a mesura que vas baixant, l'element se t'enganxa amb tot el més. I és un conjunt heterogeni. I cap a dalt és un conjunt homogeni. És el conjunt de tots els bolígrafs del món. Són tots iguals. Encara que siguin diferents, no importa, perquè hi ha bolígrafs. Si hi ha bolígrafs vol dir que hi ha una espècie de cosa rara que deu ser igual en tots, perquè tots són el mateix nom. I són conjunts homogenis, són els necessaris per la ciència, per les matemàtiques, etc. I tot igual. Llavors la tecnologia, el posar lògica a la tècnica, intenta uniformar, que les coses molt llises, molt iguals, que els cotxes tots iguals, com sèrie, etc. I procurar massificar la gent perquè tots comprin les mateixes camises, els mateixos pantalons, etc. Aquí trauria moltes conclusions. Bé, aleshores, això és una xarxa, és a dir, està focalitzat, l'objecte està focalitzat en aquest, però és una xarxa de coses que estan relacionades amb el seu ombra d'ell i no és ell. La gravetat que d'això em treu la taula és ell o no és ell. Per exemple, les marees són que la lluna xucla l'aigua de la terra. Per tant, la lluna està a l'aigua, està al mar, a la terra, o no? O està allà dalt. És a dir, per què l'objecte el tallem just quan es dona la gana? Perquè realment no està tallat per enlloc. La lluna, el sol, la terra, aquesta ploma arriben fins a l'infinit. La gravetat amb què treu això tota la resta de l'univers afecta tot l'univers. Perquè encara que s'interposi, per exemple, en un altre planeta, aquest planeta, el s'ha estirat cap aquí, per aquesta ploma, ella està enredant els altres. No és ella, però ella a través d'ell està movent-se respecte als altres. Per tant, fixeu-vos que és complicat. És a dir, a mesura que vas baixant cap aquí, tot se'm complica fins a arribar a pràctica en què hi ha el conjunt de l'univers concret. Anem cap a teoria passa igual, però d'una altra manera, molt estranya. I és molt bonica. És a dir, la paraula bolígraf només val en el conjunt de totes les paraules de l'idioma. El mateix per l'idioma. És el mateix que he dit abans amb l'univers concret, ara ho diem amb l'idioma. És a dir, la gent es pensa que quan dius bolígraf, la gent pensa un bolígraf. Però això és després de molts anys d'aprendre l'idioma. El nen petit, quan obre els ulls, això ho he explicat moltes vegades, i veu allà la cara de la mare, per exemple, ell no sap què és la seva mare. No sap què vol dir cara. Què veu? Llavors tanca els ulls, pum, marxa la mare i es posa el pare. Obre els ulls i l'únic que sap és que l'endegen és el posterior. No sap res més. De moment no sap res més. Que hi ha hagut alguna variació. En canvi, si obre ja el mateix, diu és la mateixa cosa. Però arribar a saber que és pare i que és pare nano, llavors van sortint totes les paraules recolzades unes amb les altres. La prova és que el diccionari és un munt de certes visions, perquè cada definició d'una paraula usa les altres paraules del diccionari, que a vegades són definicions, que usen les paraules del diccionari, que són definicions, que usen les paraules del diccionari, i per tant per saber qualsevol paraula o saps totes les altres no ens en surts. Perquè dius, home, jo vull saber què és bolígraf, busques allà i diu,
Instrument per escriure, has de buscar instrument, has de buscar per escriure. I llavors, quan busques aquestes, en trobes encara moltes més. Al final acabes que per entendre una necessites 1.000.000 de paraules. Veieu? No, la cosa, que és una altra xarxa inextricable. És a dir, que no hi ha manera de separar-la i aïllar-la com si baixessin del cel la idea de bolígraf, sola, solitària, la veies així com una aparició. Res. No és igual. Això són explicacions només, això que jo us quan donaré així, això sol. Encara voldria dir una altra cosa sobre els signes, que és molt interessant. Nosaltres distingim signes primaris de signes secundaris. Igual com hi ha la tècnica i la tecnologia, hi ha signes primaris i signes secundaris. El signe primari és això és signe de si mateix. És l'esclat que m'afecta a mi de si mateix. Fixeu-vos que això no és fenomen perquè és estàtic, perquè sempre ho deia. Ara això està quiet aquí, el fenomen m'envia un esclat, però quan tornes a mirar torna a estar, fins que arriba un moment... Què? Exacte. I quan una cosa aguanta constant en els temps és un objecte, o és un signe. És a dir, s'ha mogut de fenomen a objecte. Aquest és el secundari, ja? Sí, no, això és el primari. El primari. Sempre és el primari. Això és el primari, què? És temps i experiència. El què? No només és temps i experiència. El què? El passar de fenomen a l'experiència. No, el fenomen és temps. El fenomen. I el pas és temps iterat, o sigui, experiència, en el sentit que dius tu. Perquè experiència pot entendre en dos sentits, un el que posem nosaltres, un el que dius tu. És acumulació de fenòmens constants, de constàncies fenomèniques. Doncs sí, això és memòria. Per tant és memòria. Doncs perquè tu només veus el moment, però saps que l'has vist i saps que el veuràs. I això és constant. És quan és objectivat. Bé, però tot això és el signe primari. Llavors hi ha un signe secundari que podríem dir, igual com diem tècnica i tecnologia, podríem dir signe i signologia, que és el signe concret relacionat amb coses abstractes o amb altres coses diferents, que són els símbols. El símbol, per exemple, aquí una taqueta de tinta rodona amb una cua, i aquesta és la Q, que la Q és un so diferent d'altres sons i que no té res a veure amb una rodoneta així amb una cua. Suposo, vaja, esclar que la paraula cua també és un so de Q, però és per casualitat, és a dir, la L no té res a veure amb així. I això és un signe primari que indica aquest traçat. Però a més és un signe secundari que es refereix a una altra cosa, que és un so velar i tal i qual. Ja no diguem una bandera que és signe d'una pàtria, i no diguem, doncs, l'Abraham que és signe de la fe, i etc. És a dir, unes relacions entre el que és signe estricte i altres coses. Això seria símbol. Aquí hi ha teoria. Hi ha teoria i podria ser també més ample encara, que no pas, perquè he posat l'exemple de tècnica i tecnologia, però això és més encara que logia. És teoria, pot ser altres pràctiques, pot ser moltes coses. És a dir, és lligar aquest signe amb altres coses i que quan tibes d'això et ve tot bo. Això se'n diu semiologia, el tractat dels signes de segon grau, i hi ha un tractat molt famós de l'Umberto Eco, que el tenim aquí, si algú li interessa, de semiòtica o semiologia. És el dels símbols. La paraula símbol és bona perquè símbol és una paraula molt interessant etimològicament. Doncs diabolus, símbolus, diable i símbol. És curiós això. Doncs són dues paraules que el bolos aquest és el mateix i símbol, dos trossos enganxats. Antigament, com que no tenien altres maneres tècniques per controlar, els comerciants, per exemple, quan feien un pacte amb un comerciant de molt lluny, que et venia a veure, els deien, bueno, jo t'enviaré un ramat de béns i tu li pagaràs al senyor que t'envia i tal. Llavors, per assegurar-se que allò era el tracte, doncs quan ja el senyor s'havia marxat a l'altre país, doncs quan ell li enviava el ramader que li portava, el pastor que li portava les ovelles, li donava, quan s'havien vist abans, agafaven un plat, el penjaven, i ell es quedava mitja part i l'altre es quedava l'altra mitja part. I se n'anaven així. I aleshores, quan ja enviava la remesa aquella, el pastor portava la part de plat. Llavors, si a l'arribar allà, quan casava, és que era el mateix. És que realment era el tracte que havien fet abans. Era una forma de reconeixement, no?
que existia a l'ofici, que era molt pràctica, es feia moltes vegades, no s'ho he vist en pel·lícules, això passa molt, doncs en les pel·lícules antigues. I això en grec es deia símbols. Què vol dir símbols? Que el signe i la cosa significada casen, es lliguen. Una bandera és un tros de drap, però simbolitza una pàtria. Com que entre nosaltres hem quedat les 4 barres simbolitzen Catalunya, encara que tu estiguis a Alaska, si trobes un tio que es presenta amb les 4 barres, diu tate. Enteneu que vull dir? És la mateixa cosa. És lligar dues coses separades, enganxades entre elles. Símbol vol dir unir. Has dit símbolos i diàbolos. El diàbolos és el que trenca, diàbolos. Dos, no? Sí, trenca. I simbolisme es coneix. Vinga, doncs. Llavors per què es deia diàbolo, aquell objecte que jugàvem amb nosaltres? Que feia com una espècie de cosa així, tiràvem amb l'aigua. No ho sé. Perquè eren més coses partides així. Sí, era com un yo-yo, però diferent. Suposo que sí, no l'he estudiat. Ara com pujava del mestre hi havia un altre ajudant. I en real, jo llavors quan jugàvem amb el diàbolo. Què? Que les joguines s'escrivien de baixa, diàbolo. Ah, sí? I per tant devia venir d'un altre idioma. Potser sí, no ho sé. Bé, una miqueta t'he explicat aquesta oscil·lació de l'objecte cap amunt i cap avall. Ara mirarem una miqueta cap endavant i cap enrere. L'objecte científic i l'objecte metafísic. Això és molt interessant. És a dir, la dimensió científica i la dimensió metafísica. A Occident, ara en aquests últims segles, s'ha accentuat la dimensió científica i s'ha negat la metafísica. Els filòsofs grecs, i llatins, sobretot els grecs, havien accentuat molt l'aspecte metafísic de l'objecte. Avui dia, els grans crítics científics consideren que la metafísica està passada de moda, la neguen, i diuen que no se n'ha de tenir. No sé si l'altre dia amb vosaltres us explicava que Heisenberg deia què és l'electró? És un objecte, l'electró. Què és l'electró? Llavors ell feia un paper i posava aquí massa, tant, spin, qual, càrrega elèctrica tant, no sé quant tant, velocitat tal fa la llum tal, no sé quant telona associada qual. És a dir, sortia una llista de medicions, de mesures, que és l'essencial de la ciència. Ja quan parlem de la ciència parlarem d'això. Doncs, ara no toca parlar avui, en veritat. Doncs la ciència mirada de dalt a baix, tirada així, és matemàtica aplicada a coses. I aleshores això és mesurar. Aquí hi ha les matemàtiques, aquí hi ha l'artesania, diguem, en fer les coses per intuïció, i aquí hi ha la mètrica. Les mètriques són essencials a les ciències exactes, a les ciències rigoroses, objectives. Doncs no les ciències descriptives, les ciències rigoroses, és a dir, que quantifiquen la mètrica. Doncs bé, el senyor Heisenberg diu que l'electró no existeix, que és una ficció mental, perquè aquesta pàgina en què hi ha tantes notes i tantes medicions, tantes mesures, doncs llegir-ho cada vegada és una llauna, llavors una abreviatura posem electró. I aquí tenim l'objecte electró. Per tant, no existeix res darrere d'aquestes mesures. Això és una tonteria. És a dir, és veritat que una de les formes d'expressar l'objecte és el científic. Està molt bé, i a més s'ha avançat molt, perquè hi aconsegueix dominar molt la naturalesa, i fer coses estranyes, coses rares que no es feien abans, etc. Això està molt bé. Però d'això a dir que no hi ha res al darrere, és a dir, llavors què passa? Que les medicions es fan en el buit? Sí, es fan en el buit, no? Es fan sobre alguna cosa. Hi ha realitat a darrere, no? I aquesta realitat és una realitat no només pràctica en el sentit que és una cosa concreta, sinó una cosa concreta superdelimitada. És una cosa concreta que un electró no traslladar en un bolígraf i traslladar en un quadre de velázquez. Són coses totalment diferents, no? I cada cosa té la seva gràcia. I això tradicionalment en deien la substància. I en canvi les prediccions en deien els accidents. Els accidents són mesurables i les substàncies no són mesurables. I les substàncies, deia Aristòtil, que eren noumèniques. I ho són, perquè això ja us he dit, que cap aquí darrere hi ha noumen, que per davant hi ha fenomen. Les substàncies noumèniques, què vol dir nous? Nous vol dir pensar. És a dir, és una cosa que no es veu, que s'ha de pensar. És a dir, en realitat jo no veig un bolígraf. Jo veig gris, veig cilindre, veig llis, veig... Enteneu què vull dir? Veig fred, veig tal, no? Tot això són els accidents, el que veig, i el que toco.
Ara, el polígon no el veig, el polígon el suposo. Substància vol dir que està sota, subposició vol dir que es posa sota. També hi ha una altra paraula, subsistència, el que subsisteix. Doncs tot això és la metafísica. I contínuament els científics estan usant la metafísica, sense adonar-se'n, contínuament. Sempre que els científics es refereixen a realitats constants, estan parlant de metafísica. El que passa que no els agrada dir, ho és. És alguna cosa que tant si se'n van a dormir com si no, allò segueix existint. Que sé jo, doncs, qualsevol constant universal de la gravetat, doncs és igual, que vas a la lluna, que vas a dormir, etc. Sempre la mateixa, i no hi ha utopia. Enteneu? I els electrons són sempre els mateixos, per poses les condicions aquestes accidentals, surt un electró allà, i sempre surt igual. És a dir, que les constants són substàncies, se li digui com se li digui. És a dir, tradicionalment es parlava de substàncies i accidents, i ara es parla de mesures, es diu de mètrica, i d'objectes científics, en cas que se'n diu això. Objectes científics. La ciència va crear objectes, la ciència observa, i diu, mira, això està alt. Però això no cal anar a la ciència tan moderna, això la ciència clàssica, que és coneixement. Ciència vol dir coneixement. Coneixement què vol dir? Entres aquí i dius llum, taula, finestra, estufa, és a dir, una colla enorme de sers, d'entitats, de substàncies. El que passa que ja veurem després, una altra estona, que quan ja ho hem vist, em sembla, quan baixes de metafísica cap a noumen, doncs hi ha substàncies que venen del noumen, és a dir, que són generades. Fixeu-vos que aquí ara ja m'ho dia que ho tenim. Aquí posa OGN i ORG, al costat de la metafísica. Veieu? OGN i ORG. OGN vol dir organització i ORG vol dir urbó. L'urbó és el difícil. Perdó, que pensava que estava de cara d'un altre, estava de cara a mi. Doncs, aquí. És a dir, per exemple, un arbre no és el resultat del muntatge dels científics, de moment. És una cosa que neix del nou moment. És a dir, hi ha objectes naturals i objectes artificials. Els naturals neixen i els artificials es munten. Un cotxe és un objecte artificial i es ve d'objecte i de ciència, cap a metafísica. El cotxe és una entitat metafísica que ha vingut muntada des del fenomen, la ciència i l'objecte. En canvi, un arbre ve del noumen i se'ns tira damunt a nosaltres imposat des de la naturalesa. I el noumen mirat des de la metafísica és la naturalesa. Per això, i això us ho vaig explicar l'altre dia, si recordareu, el Spinoza deia Deus sive natura, el noumen, Déu o sigui la naturalesa. Mirat cap al subjecte és Déu i mirat cap aquí, cap a l'objecte és naturalesa. I naturalesa, natural, ve de néixer, natus, natural és natus, allò que neix. No té res a veure el muntatge d'un cotxe de la fàbrica Seat, com es fa i com es crea, com surt, que com surt d'un arbre. Us imagineu que els cotxes tinguessin una etapa infantil, que anessin a la guarderia, i se'ls anés alimentant, i anessin creixent bolets, naixessin petitets així, i anessin creixent, poder bé, i al final arribarien una edat i es poden vendre perquè estan a punt. Els d'abans ho eren els camells. Els camells, exacte. Segurament seria un benefici per la política. Però suposo que noteu la versatilitat que té el model, que permet explicar coses molt diferents, i en canvi quan no es té això passa que llavors els científics tendeixen a mirar el món natural com un objecte de desmuntatge i muntatge. I res més. I què? Exacte. Amb l'electró passa igual com l'arbre. I amb l'àtom, encara que el desmuntin, i el nucli d'un àtom, l'energia nuclear, la bomba nuclear, el que sigui, ho desmunten. És a dir, desmuntar sempre es pot, el que es pot és muntar, de moment. De moment no sabem muntar-ho. Algunes coses sí, però poques. Coses gruixeres, però coses fines no les sabem muntar. La vida d'una cèl·lula no la sabem muntar, i per tant un arbre tampoc, i no sabem muntar un àtom, encara no la sabem muntar, però en canvi sabem combinar els àtoms per fer molècules. És a dir, i cada vegada som més fi, inclús sí que arribarà un dia que remenant, arribarem fins al final. Això és el que recerca la investigació, no? Arribar-ho a fer. I això és un tema molt interessant perquè no és el moment de parlar, que no acabaríem mai. Doncs, què t'he explicat una miqueta, això de la metafísica i la ciència?
o encara no ho heu qual? Hagués iniciat la línia Orgó-Organisme. Sí, bueno, és el que passa, que agafant l'organisme ho heu entès, perquè és la part occidental. Aquesta part és l'Orgó, i l'Orgó és un misteri molt gran. En fi, jo he agafat aquesta paraula del Wilhelm Reich, no sé si el coneixeu, el Wilhelm Reich, alguns sí, altres no el coneixereu. És un senyor importantíssim que està prohibit, està demonitzat, és mort, va morir a una presó dels Estats Units, les seves obres es van cremar a la plaça pública dels Estats Units quan va morir, i uns invents que va fer se'ls va quedar al Pentàgon i són secrets. Quin nom aquí? Wilhelm Reich. Wilhelm Reich. Els 40 i La plena guerra. Com passava la guerra? després de la guerra va haver de marxar a Amèrica perseguit pels nazis, etc. I se'n va anar a Amèrica. I des d'allà, després d'una etapa d'acceptació, també va ser perseguit. Perquè per algunes persones d'aquesta etapa americana no el veuen gaire clar. Si va ser un aprofitat... I és l'etapa més bona de tot. Si va ser una etapa de maduresa. Ja, però diuen que això de les màquines aquelles de recollir l'orgotes, que era allà... Són els estan dient que és boig, que és una vegada, que tal, és el mateix problema. És un senyor que tot arreu va anar, va crear aquest problema. És a dir, la gent, el poder, la gent poderosa. I la gent poderosa també és la que escriu. Es van espantar. Van espantar. La gent es van espantar. I si era un boig? Per què tanta comèdia? Per què tanta comèdia? Perquè deia que podies experimentar. Aquest és el problema. Sí. Aquest senyor és un deixeble heterodoxe de Freud. Ja. És a dir, a Viena, ell estava a Viena, és austríac, és jueu austríac, i va ser deixeble de Freud, però de seguida es va separar de la unió de tots els psicoanalistes de Viena. O el van expulsar, millor dit, el van expulsar. I era perquè ell deia que el mal mental no era només fruit d'un desarreglo personal, sinó d'una societat col·lectiva que tornava la gent esquizofrènica i tal, no? I a més deia que el divan aquell en què es curaven els del Freud doncs era molt car, i que tota la gent pobreta que estava més esquizofrènica i tot aquest no tenia per pagar 70 hores i tants dies. Tant imagina que desmuntava la paradeta. Exacte. I aleshores va fer del Partit Comunista, per raons terapèutiques, és a dir, per ajudar la gent a canviar les malalties mentals. Ell creia que s'havia de canviar la societat i una societat que no produís esquizofrènia, per exemple. No? Llavors s'havia de reformar la societat, va buscar quin partit ho promovia i es va apuntar aquell, que van expulsar. I després va anar a Polònia, va estar a Rússia. A Rússia al principi el van treure així, perquè esclar era comunista i tal, però quan va començar a criticar el que feia l'Stalin, el van expulsar i van anar a Suècia. A Suècia, al cap d'un temps, el van expulsar i van anar als Estats Units. I va escriure llibres famosos entre ells. I aleshores el curiós és que l'any 1968, famós el maig del 68, en aquella revolució que hi va haver-hi, doncs no sé si sabeu que els estudiants tant a Califòrnia com a París, com a Berlín, com aquí també. Jo era París. Doncs, però aquí també va passar igual, Doncs aquí, a la universitat jo estava aquí fent biològiques llavors, i també igual els estudiants van prendre les universitats, van obligar els professors a obrir-los, els feien una cosa que tenien judicis crítics, és a dir, feien tribunal als estudiants i criticaven cada professor com ho feia. I llavors era l'estudiant, els estudiants que triaven les assignatures, els llibres, etc. I quasi a tot arreu els estudiants van exigir que s'estudiés Wilhelm Reich. I llavors va estudiar durant un any o dos escassos, els últims temps abans de l'expulsió. Què? Jo vaig ser Tu vas agafar? Tenia un nom molt bé. Ara és l'ingó perquè estan espavilades. Sí, deu ser aquesta de Doncs, llavors quan va venir la repressió, que va tirar tot a terra, llavors mai més es va parlar de Wilhelm Reich, ja no es parla. El trobes en llibres de vell, així, algun llibre del seu. En aquest moment encara es pot trobar, hi ha alguna editora d'Amèrica del Sud que encara pots trobar en castellà. A Paidós pots trobar la funció de l'orgasme i alguna cosa més. L'anàlisi del caràcter. Anàlisi del caràcter. Aquests dos els vaig comprar quan era molt Hi ha les títules també. Això està de trobar. Seran difícils. Exacte. Els fas... La biblioteca de Catalunya. I aquest no sé, perquè era... Aquest cosa que es muntava tot el tot, i l'altre que es muntava és que diuen Aquesta arrel dona organisme. En realitat l'arrel és aquesta, RG. Organisme, per exemple, en energia,
Per exemple, litúrgia, i de forma de violència, litúrgia, per exemple, orgasme, ho diu aquest, orgasme, per exemple, orgia, què més hi ha? Moltes, hi ha moltes. Energia, i llavors surt aquesta roda que posem aquí, que és orgó. Va crear aquest problema, la gent, el poder, la gent poderosa. I la gent poderosa també és la que escriu. Es van espantar. I si eren boig? Per què tanta comèdia? Per què tanta comèdia? Perquè deia que podies experimentar. Aquest és el problema. Aquest senyor és un deixeble heterodoxe de Freud. És a dir, a Viena, ell estava a Viena, ell és austríac, és jueu austríac, i va ser deixeble del Freud, però de seguida es va separar de la unió de tots els psicoanalistes de Viena. O el van expulsar, millor dit, el van expulsar. I era perquè ell deia que el mal mental no era només fruit d'un desarreglo personal, sinó d'una societat col·lectiva que tornava la gent esquizofrènica i tal, no? I a més deia que el divan aquell en què es curaven els del Freud doncs era molt car, i que tota la gent pobreta que estava més esquizofrènica i tot aquest no tenia per pagar 70 hores i tants dies. Imagina que desmuntava la paradeta. Exacte. I aleshores va fer del Partit Comunista, per raons terapèutiques, és a dir, per ajudar la gent a canviar les malalties mentals. Ell creia que s'havia de canviar la societat i una societat que no produís esquizofrènia, per exemple. Llavors s'havia de reformar la societat, va buscar quin partit ho promovia i es va apuntar aquell, que van expulsar. I després va anar a Polònia, va estar a Rússia. A Rússia al principi el van treure així, perquè esclar, era comunista i tal, però quan va començar a criticar el que feia l'Stalin, el van expulsar i van anar per a Suècia. A Suècia, al cap d'un temps, el van expulsar i van anar per als Estats Units. I va escriure llibres famosos entre mig. I aleshores el curiós és que l'any 1968, famós el maig del 68, aquella revolució que hi va haver-hi, doncs no sé si sabeu que els estudiants tant a Califòrnia com a París, com a Berlín, com aquí també. Doncs, però aquí també va passar igual, Doncs aquí, a la universitat jo estava aquí fent biològiques llavors, i també igual els estudiants van prendre les universitats, van obligar els professors a obrir-los, els hi feien una cosa que deien judicis crítics, és a dir, feien tribunal d'estudiants i criticaven cada professor com ho feia. I llavors era l'estudiant, els estudiants que triaven les assignatures, els llibres, etc. I quasi a tot arreu els estudiants van exigir que s'estudiés Wilhelm Reich. I llavors va estudiar durant un any o dos escassos, els últims temps abans de l'expulsió. Què? Jo vaig ser agafat. Tu vas agafat? Teníem una problema que feia. Ara és l'ingó perquè estan empavilats. Sí, gràcies a aquesta dada. Doncs, i llavors quan va venir la repressió, que va tirar tot a terra, llavors mai més es va parlar de Wilhelm Reich, ja no es parla. El trobes en llibres de vell, així, algun llibre del seu. En aquest moment encara es pot trobar alguna editora d'Amèrica del Sud que encara pots trobar en castellà. A Paidós pots trobar la funció de l'orgasme i alguna cosa més. L'anàlisi del caràcter. Aquests dos els vaig comprar quan era molt jove. Llavors tinc la diferència. Costa de trobar. Seran difícils. Exacte. Els fas... La biblioteca de Catalunya. I aquest no sé perquè era... Aquest no sé desmuntava tot el codi, l'altre que desmuntava és podíem agafar la Aquesta arrel dona organisme. En realitat l'arrel és aquesta, RG. Organisme, per exemple, energia, per exemple, litúrgia, i de forma de violència, RG, litúrgia, per exemple, orgasme, ho diu aquest, orgasme, per exemple, orgia, què més hi ha? Moltes, hi ha moltes. Energia, i llavors surt aquesta roda que posem aquí, que és orgó. O sigui que els jueus són conflictius, no? Perquè l'Albert Einstein també... O sigui, hi ha diversos d'aquests personatges conflictius per ser... Sí, no, conflictius per clar, això em refereixo. Conflictius.
Doncs, jo no sé, però això que dèiem del signe de segon nivell, els signes, els símbols, no us xoca que això que volem dir aquí té en comú una cosa que sona molt bé, RG. Perquè aquesta veu d'on ve? Això és energia, és Sí, però a veure, de quina llengua? de l'indoeuropeu. De l'indoeuropeu. Sí. Jo tinc una llista de 25 paraules derivades d'aquestes. Això no regina. Regne. No. No és el mateix, és que no. És una altra. Aquesta és RG i no hi ha res entremig. Entre la G no hi ha res entremig. I en canvi en Rex és un altre d'això totalment diferent i que a més vol dir tot el contrari. Vol dir rectitud, vol dir anar així. És Rex. Per exemple, Reich ve d'això que dius tu. Reich. En alemany hi ha Reich i després hi ha Richt. Richt és la llei i Reich és l'emperador o el que sigui. Rex, en sànscrit hi ha el Raja, el Maharaja, el gran Raja, el gran rei. Doncs tot això és una altra línia, moltes, per exemple la paraula adreça també ve d'aquí. Directum, dret, directum, direcció, tot això és direcció. És a dir que és una altra arrel, encara que s'assembli no tenen res a veure. Però el que no em negareu que fonèticament una R i una G juntes déu-n'hi-do la feina que donen. Per tant, aquest senyor també donava molta feina, tocant aquestes tecles. La paraula liturgia, doncs, volia dir el poble en orgia. Volia dir la litúrgia primitiva, doncs, que era la creadora dels mites. El poble entrava en èxtasi i feia l'orgia. Leiton Ergon és l'energia del Leiton, que és el poble de Laos. Els laics que diem nosaltres. Doncs ja està dit això. No sé per què m'ha sortit tota aquesta història d'enllà. Sí, l'orgó i tot això. L'orgó, diríem, és l'organització, però per la banda plàsmica. És a dir, és la preorganització. Diguem-ne, és l'òrgan virtual. Sí, una espècie d'organització virtual. S'assembla molt, diguem-ne, a l'estat de crisàlide, per exemple, respecte a la papallona, o a la llavor respecte del ser desenrotllat, o del nen quan acaba de néixer i està lleig, després es desenvolupa. És a dir, però és una cosa tota enredada, que quan es desplegui serà una meravella. Serà l'organització, serà l'organisme, perquè al principi és una cosa tota replegada, però no és la cosa només, és una energia, perquè és una cosa més subjectiva. Ja ens anirem trobant. L'orgó també és el nom d'un gas, no? No, això és l'argon. I no sé d'on ve, aquesta RG també sembla que vingui de la mateixa. És probable, jo ho miraré, ho buscaré, a veure si ho trobo. I aquesta RG? RG és una energia que genera organització. És l'energia corresponent a l'organització. Si ho vols tu, podries dir que és l'energia entretinguda dintre de qualsevol organització. O energia interna. Això en física es diu l'energia interna d'un sistema, per exemple. Un sistema per formar-se necessita absorbir energia. Però ara s'ha format, hi ha una energia interna entretinguda que el manté en el que és. La temperatura que té qualsevol objecte necessita una energia dintre. Nosaltres, si no tenim energia, estaríem morts, freds. I com si diguéssim que cada cosa és una espècie de bucle d'energia. Si l'energia anava suelta per ahí, es va fer un bucle, i aquest bucle és la cosa, és l'objecte que estem parlant aquí. Això és per relacionar amb l'orgull? Mira que bé. És curiós perquè... He posat orgull o no? Ara ja el podeu posar. Sí, quan tens orgull és que tens... Si no, no tens... Òrgan també, òrgan. Òrgan és el mateix cas que organisme. Sí, d'acord. Sí, és a dir, l'orgull entès com a cosa positiva. Musical, òrgan també. Cada persona té el seu orgull, que és el que li manté la dignitat, la manté com a persona. I des d'origen? Origen? No pot notar que veure la casa. No sé què dius? Origen. Origen, no. No. Hi ha una I entremig, origo, i ja no ho sé. En biologia fem aquella cosa que es diu ergasto? Ergasto, sí.
Sí, el que passa que hi ha una... En biologia. Sí, però hi ha un ergo, la paraula ergo, que vol dir per tant, i després també hi ha una substància ergotina, és a dir, una cosa que és el cornezuelo del centeno. Sí, però no, però és una cosa que és una droga molt forta. I això també d'una altra banda, això també. Encara que sigui igual... La gàstula de la presó. Sí, la gàstula. Una urgència. Què? Una urgència. Urgio. Segurament que sí, però no estic segur, perquè hi ha diverses arrels que són diferents, que coincideixen. Però podria ser que sí. No estic segur d'això, aquesta no tinc Doncs aquesta dona per un. l'orgull sí que estic segur. Dona per un i sense per una altra banda. Potser sí, no ho sé. Això ho hauria de buscar. No és fàcil, de les tecnologies, la gent no fa tecnologies fàcils i no és fàcil, s'ha de mirar molt les diferències. Bueno, però podria ser que sí, ja m'ho miraré. Ho vaig mirar, perquè no me'n recordo. Urgència, no me'n recordo si ho és o no ho és. Bé, i llavors anem per la tercera, oi? Perquè si no no acabarem. A quina hora s'acaba, no me'n recordo? Falten 20 minuts. Doncs la tercera és la difícil, que l'he guardat pel final. És la que posa bosó i afinitat. Bosó i afinitat. Que l'afinitat mira cap amunt i bosó mira cap al plasma. Aleshores, afinitat és una paraula que em sembla que ja la vaig explicar una vegada. Et sona? Que sí? Que és la unió de dues coses que es mantenen separades. Que és una contradicció, això, no? Dues coses que lliguen però que no es ponen. Que cada una manté la seva identitat. Juntos pero no revueltos. Exacte, juntos però no revueltos. Això, diríem, és l'afinitat, que és la base de l'estructura objectiva de l'organisme, del que sigui, no? Si el fetge es fusionés amb l'estómac o amb la melsa, no quedaria res. No és el mateix un cotxe que la xatarra d'un cotxe tot així, posada així. Doncs aquest acostament pot ser, l'acostament és perquè lliguen les coses una amb l'altra, però lligar depèn, o per via natural o per via artificial es posa un fre en aquest acostament. Llavors queda l'estructura, que essencialment un objecte és una estructura. I això és una altra cosa curiosa que s'explica en això d'iniciació, que tota la range aquesta significat, objecte i signe són estructures, especialment l'objecte. Quan tu et pregunten què és això, tu mires l'estructura, mires si té un rascater, té un seient, té unes potes, dius cadira. I si no dius una altra cosa, has de mirar l'estructura que té. I les estructures són això, són entitats que s'han relacionat entre elles però que no s'han fusionat, no s'han revelat. Això és una estructura. Una carcassa, és com una carcassa, és una distribució. L'objecte està formada per molècules, i les molècules s'una prova per mantenir. I cada molècula està formada per àtoms i estan també estructurats. Són estructures atòmiques, estructures... És dir, aquesta afinitat, si voleu vosaltres, mirat cap a fenomen, que entre el temps que dèiem, és la funció, i mirada cap al noumen és l'organització. Que això en termes biològics se'n diu, l'organització se'n diu anatomia i la funció se'n diu fisiologia. Fusió podria ser funció. No, funciona. Funció. No, jo el que dic és que una fusió... Però això no m'ho han dit. Ah, funció. No havíem dit això, no havíem dit que junts però no fusionats. Ah, sí. Jo dic una fusió és una osmosi. No, una osmosi. Jo dic osmosi. Osmosi, que és com es deu dir. No sé. Doncs això és una transfusió. És dir, és de travessar una membrana per diferència de solució, és dir, de concentració. Sí, jo pensava que una fusió era això. Fusionar crec que era el mateix. No, fusionar vol dir que es perd la identitat de cada part
De fet, no hi ha fusions en el món macrofísic, oi? Sí, la fusió de l'aigua, la fusió del ferro. Sí? No, no hi ha la fusió de l'aigua, hi ha la fusió del gel. No es fon el gel. Una transformació d'aspecte, però no és una fusió, en el sentit que desapareix. No. Sí, desapareix aparentment. Tenia aquest concepte mal posat. Sí, de la fusió. Doncs això de l'afinitat ja s'entén. També s'entén una afinitat no només d'estructures materials, sinó també d'estructures biològiques i estructures socials. L'amistat, per exemple, es fa per afinitat, afinitat entre persones que s'atreuen però no es barregen. Fan osmosi, per això. Què? Fan osmosi. Fa? Osmosi. L'amistat fan osmosi. Però no fan fusió. Sí. Bueno, fusió no. Veus, ara sí, perquè el sentit de la paraula osmosi podria servir. És dir, la relació entre dues entitats afins. Per exemple, en una molècula s'aplica sobretot a les cèl·lules. Les cèl·lules en el medi en què estan submergides, doncs hi ha una relació d'osmosi. És que hi ha líquids que si poses una ampolla aquí, jo ho dic perquè s'hauries de... Una ampolla aquí i una aquí, tancades les ampolles de vidre, hi ha components que fan osmosi. Que tu quan agafes aquell producte té això. Per això jo ara... Sí, però vull dir, l'osmosi és un cas en què hi ha membranes i tal, i podríem dir que el que m'estàs preguntant és si poden fer barreges, perquè l'osmosi no deixa de ser una barreja. Jo el que preguntava és si la fusió, la fusió volia dir això, que era això un concepte que jo tenia amarrat de la fusió. Bueno, la dilució, per exemple, les barreges, els aliatges, les aleaciones, les dissolucions, tot això, doncs aparentment sembla que se revuelten, però no, cada molècula queda separada de les altres i tal. A grosso modo sí, però en realitat no. En cosa fina no. Doncs ara estem de mirar l'altra banda, que és la banda del bosó, i no sé per què em sona que ja ho vam explicar des de plasma. L'altre ho vam explicar des de món i aquest no l'explicava des de plasma, em penso. Estan posats així, estan de costat. Fixeu-vos, mira. Tinc el de plasma i et posa bosó i bosó. El de plasma s'encasten així. Aquests dos cubs per osmosi, doncs atravessen a través de bosó. I l'altre dia el vam explicar, però a mi no em sabia tornar-ho a repetir perquè són conceptes estranys i convé anar-los repetint perquè vagin entrant. Recordeu que dèiem que va haver un indi que es deia Bose, i que aquest indi, que era filòsof, deia que tot venia de la llum, que tot era llum. I aleshores, un deixeble seu, que també es deia Bose per casualitat, indi, va estudiar física i va aprofitar les idees filosòfiques del seu mestre i va intentar demostrar que en la física tots els objectes físics són llum, llum enrotllada. Llavors, aquesta idea seva la va escriure a l'Einstein es va entusiasmar, la va traduir en anglès, la va ensenyar a tots els científics que el coneixia, que eren molts, i a més, després li va posar un aparell matemàtic per tractament d'això. I perquè és una cosa molt rara, és a dir, és doblement rara. Una, que pel fet de ser llum s'atravessa, i una altra, que pel fet de ser microscòpic és probabilístic. No són unitats individualitzades, sinó que és una cosa més misteriosa, i per això està posat que són uns objectes estranys. I aleshores no es poden tractar individualment com un electró i tal, que són els que no són els bosons. És a dir, bosó és una classe de partícula, i dic partícules entre cometes, que no és les partícules que estem acostumats a entendre, que són els electrons, els protons, tot això. Aquestes són fermions, que se'n diuen. I aquests fermions xoquen entre ells i no s'atravessen, no es confonen i tal. I poden tractar-se més o menys individualitzadament. Els bosons s'han de tractar estadísticament. Grans masses de bosons i coses d'aquestes, perquè es poden acabar d'individualitzar. Aleshores, un objecte no individualitzat costa d'entendre. I si, per exemple, com ara s'ha arribat amb una cosa que es diu la Bose-Einstein Condensation, no sé si ho vaig explicar, això una mica, l'any 98, em penso, cada any no sé quin organisme dona un premi al que ha inventat la millor molècula de l'any. És a dir, inventar les molècules poden hi haver molècules artificials moltíssimes, no? És a dir, abans de combinar els àtoms surten molècules diferents. I aleshores aquestes molècules serveixen unes per unes coses, altres per unes altres, les senyores que van a comprar el Corte Inglés dels senyors. És a
igual, que busquen un teixit especial o que busquen una paella de tefal o no sé de què, que són no sé què, antitèrmiques o no sé què, i tot allò són molècules especials que es van descobrir i que van obtenir. Algú té un Nissan Serena? Una què? Nissan Serena. Jo no sé. Una furgoneta Nissan Serena. Escolta, està el això que diu el Fontanals, em diu. Parlant de coses rares. Sí, parlant de coses rares es hauria de dir Un objecte. No ho entenia perquè estàvem abstractes amb el nostre. Estàvem concentrats al nostre món. Ens semblava un principi. Ens semblava això una cosa a l'altra. Doncs, aquest any 98 van donar el primer premi, el premi aquest de la molècula, en una cosa que no és ni una molècula, una cosa estranya. És a dir, un corpuscle pot passar de fermió a bosó només que canviar-li l'espín, que és una cosa que no l'explico ara, que és una espècie de gir que fa. Si té espín enter és fermiònic, i si el té semienter és bosònic o viceversa. No, l'enter és bosònic. Què? Això arriba? Producte nuclear és una altra cosa, que també té molta relació amb totes aquestes coses rares, però vaja. Aleshores, doncs, s'havia aconseguit, perquè els fotons de la llum ho és així, és bosònica, doncs que feien meravelles amb la llum, i us ho vaig explicar l'altre dia, que és això del raig làser. El raig làser et posen en un raig 1 milió de rajos. Llavors és com música, amb una llum superempaquetada, superdensa, i per això penetra tant i va tan lluny i pot fer inclús de bisturí, etc. Doncs això, l'any 98 es va aconseguir no solament amb fotons, no solament amb electrons, no solament amb protons, sinó amb nuclis, sinó amb àtoms. És a dir, un àtom, a més dels àtoms complicats, l'àtom de rubini, és un àtom molt pesant i per tant té moltes coses dintre, doncs es va girar de fermió a bosó, llavors van començar a ficar àtoms mateixos així dintre, com si fos una baralla de cartes, que els vas ficar així, i en el lloc d'un àtom de rubini es van ficar 1.000 àtoms de rubini. Esdevinguts bosònics. Esdevinguts bosònics. I llavors això suposa que un dia podrem fer molècules, un altre dia podrem fer cèl·lules, l'altre dia nosaltres ho podrem fer. Ja no hi haurà problemes d'estretors a les ciutats. Estarem tots posats dintre d'un sol. Els cotxes s'entravessaran així. No hi haurà passos a nivell pels trens. Això deuen venir les teories aquestes de tornar de la transparència de les persones d'una part a l'altra. Això se'n diu la Bose-Einstein condensation. És la condensació de Bose-Einstein. Si us interessa més detall ho tinc més explicat. Però vaja. I llavors aquesta mena d'objectes que perden la seva identitat estan a la banda aquesta, a la banda difícil, a la banda plàsmica. Jo opino que què? És a dir que a nivell humà, a nivells grans, aquesta cosa ja passa. Però per això ens hem de convertir en fills de la llum. I no ho som fills de la foscor. Bueno, ja l'he dit. Mira, companys. És a dir, si llegiu l'epístola als Corintis veureu que allà es parla diverses vegades del cos de llum, el cos de glòria, que també es diu, o el cos espiritual. El cos espiritual, i això sembla una contradicció. El cos espiritual. Fins a Sant Tomàs d'Aquino s'acceptaven els cossos espirituals. Sant Tomàs d'Aquino ho va prohibir, ho va demostrar, ho va racionalitzar i aleshores ja mai més s'ha acceptat. Però tots els franciscans que són anteriors a Sant Tomàs d'Aquino, els agustinians que són anteriors, són teòlegs anteriors a Sant Tomàs d'Aquino, els pares de l'Església antiga, grega, llatina, i després els escriptors sagrats de la Bíblia acceptaven que hi havia cossos espirituals. Sant Pau diu, nosaltres morim amb el cos material al dia de la mort i renaixem a la resurrecció amb el cos espiritual. I la noció de resurrecció ve d'aquí. Sé que és ben curiós que estem dient. Inclús, per fer-ho de manera mecànica i material, deia que estan tots tancats els apòstols, doncs Jesús va travessar la porta, se'ls va presentar de ressuscitat sense obrir la porta. Ho vaig dir això, no? Doncs, però Sant Pau diu, mor el cos material i reneix el cos espiritual. I el cos espiritual era una cosa que també s'atribuïen als àngels. I els àngels, antigament, ara en el catecisme, des de Sant Tomàs d'Aquino i el Concili de Trento i tot això, els àngels són sers estrictament espirituals que no tenen cos.
Això és el que ens han venut els capellans en el catecisme. Però, doncs, tradicionalment els nens tenien coses espirituals. I per tant no eren, no, això és l'altre. Això és mític. Les ales són mítiques. Aquells dibuixos tan bonics del romànic d'Ull, en què hi ha aquests anys que tenen les ales així, les ales per avall, les ales per al costat. Allò és una visió d'Ezequiel. I l'Ezequiel és tot mític, està demostrat. I ulls, no sé, recordeu que hi ha tot ulls posats a les ales i han tot ulls. Us heu fixat, no? Evidentment, aquests ulls també. Allà no hi pinten gairebé biològicament, anatòmicament. I volíem dir una altra cosa. Això, si vols, t'ho explico un dia, tota la interpretació d'Ezequiel, de les aparicions d'Ezequiel. Però són molt interessants. Però el que sí és curiós és aquesta noció de matèria gloriosa, de matèria espiritual, de matèria luminosa, etc. Tot això lliga molt amb el tema dels rosons. Pues semblaria haver una porteta aquí passant al Sàhara. Una porteta? Una porteta, passar, i a l'altre costat al Sàhara, donar una volta per allà on està fent ara el París-Dakar, i tornem. Doncs sí, podríem anar-hi sopar. Està bé, no? És un problema de tindre molta energia, tècnicament no hi ha problema, Tècnicament no hi ha problema. Això és una altra de les dues coses nostres que els físics han fet en el final del segle XX. Un és el de la Bossa Institute Sensation i una altra cosa és el portes estel·lars. L'experiment Instituto dels Rosen, que explica aquestes històries. I hem posat en plan novel·la és això. Tu poses una porta estel·lar i fas un salt. El que s'ha fet ara és agafar un fotó que està aquí, fer-lo desaparèixer, on vols que aparegui? A 5 quilòmetres, a 5.000 quilòmetres, fer-lo a distància. Doncs això se'n recorda de l'Enterprise, no? Doncs això ja no és teoria, comença a ser... A Nàpols, em penso, hi havia... El desmuntar una persona i la muntem a 5.000 quilòmetres... La translació en el temps, en l'espai... És la transparència, és el que t'he dit, la transparència. Sí, ara parlem d'això ja, diguem. Això és el que s'està investigant com fer-ho, Saben fer-lo com un fotó, cosetes així. O sigui, més gran, i les fórmules diuen que a nivell d'energia és el problema. Necessita molta energia per desmuntar i muntar, només. Però el perill és que s'interfereixi una mosca. Ara, si algú vol veure a les 8:30 cada dia amb el canal 33, que torna a l'Enterprise, quan veus això que fa 20 anys, jo me'n recordo que era petit, i el veia molt fantàstic, ara quan llegeixes investigació i ciència et diu no, això ja no és fantasia. Jo el que volia dir-vos és que això és assequible a nosaltres. No s'ha d'esperar que els electrons ho facin fins al rubidi i que no sé quant. És assequible. El que passa és que no sabem res de res. Els haurien sí que saben coses d'aquestes, però nosaltres no sabem. Nosaltres no sabem, de moment sabem molt poc, molt poqueta cosa. Però hi ha una línia d'investigació aquí a nivell humà sense necessitat de passar diguem-ne, per aquests descobriments de la física i tenim una sola de partícules que costa 30.000 milions de meles i coses d'aquestes. Amb el pensament. De fet, la vida dels sants, a vegades et donen moltes experiències que pensant-les arribes molt a aquests punts. I, per exemple, el tema de la telepatia és un tema d'aquest tipus, en què una persona està en un lloc i l'altra està en un altre lloc, que hi ha una comunicació instantània i no hi ha manera de demostrar que hi hagi cap radiació ni cap cosa que els uneixi. I d'aquestes coses n'hi ha moltes que podríem estar parlant moltes coses. I això és autèntic, comprovat, ja ho tinc ben comprovat. Doncs són coses d'aquestes que fins ara no sabien com explicar-les i ara els físics comencen a pensar que potser sí que són veritat. Jo haig de marxar, em sembla que és l'hora i ja continuarem l'altre.